sóc en David Molina. Aquesta tarda hi ha la primera assemblea constituent de l'àrea LGTBIQA+ d'UGT de Catalunya, doncs m'han escollit coordinador nacional. Llavors, fins ara he estat treballant a la secció FPL de l'Ajuntament de Barcelona i doncs, molt orgullós del moment, de la responsabilitat i del càrrec. Doncs els objectius és defensar a les afiliades i afiliats d'UGT de Catalunya, tant el títol en el seu treball com en la seva vida privada. Llavors el que intentarem des de l'àrea LGTBIQA+ d'UGT de Catalunya és acompanyar a tots els nostres afiliades i afiliats dins de la seva vida laboral. Doncs el problema és que a vegades hi ha moments en certes empreses doncs, que aquest col·lectiu pateix discriminació, llavors això és el que no podem permetir des de l'àrea LGTBIQA+, i això és el que intentarem lluitar des de UGT. Llavors el que intentarem és que totes les nostres afiliades i afiliats estiguin recolzats en tot moment per al sindicat.